I a més de la reducció de la sinistralitat en alguns punts negres, l'alliberament de la P7 ha suposat una millora en la qualitat de vida dels pobles que travessa la Nacional 332. Xavi Carrau, la gratuïtat de la P7 ha possibilitat un desviament del trànsit que abans s'aturava a localitats costaneres. Sí, la desaparició de peatges com el que hi havia sí ha beneficiat i molt les veïnes i veïns dels pobles i ciutats travessats per la Nacional 332. Com ho han notat? D'una banda, per una caiguda del volum del trànsit del 40%, i això es tradueix en menys embussos, menys soroll i menys contaminació i, per tant, més qualitat de vida. D'altra banda, ho han notat i molt també en les seues butxaques. Es calcula que cada família s'ha estalviat 350 euros de mitjana, un estalvi que es dispara en el cas de les empreses. N'hem visitat una que enguany s'ha estalviat 120.000 euros en els peatges dels seus camions. Diners que ara poden reinvertir en l'empresa per a crear, per exemple, nous llocs de treball. Als veïns d'Oliva que viuen davant la Nacional els ha canviat la vida. Marisa i Paco han dit adeu al soroll, als embussos i als fums. Ara poden eixir al balcó i conversar. Antes era un infern el que n'hi havia així, perquè quan els camions s'aparen ahir a semàfors, a cada volta que movien retombava tota casa. Vam tindre que canviar totes les finestres per això, perquè ni el meu fill ni la meva filla es podien concentrar de tant de soroll i ens ha canviat moltíssim la vida. I en aquesta empresa de fruits secs s'han estalviat ja en peatges 120.000 euros que ara poden reinvertir i crear ocupació. El benefici ha sigut bestial, bestial. Com si demà ens digueren el gasoil ara no aneu a pagar-lo. Nosaltres en gasoil tenim barbaritats. De l'antic peatge no queda ni rastre i la nova redona redirigeix un trànsit que s'ha reduït un 40%. Són 6.000 vehicles que ja no creuen Oliva a diari. No n'hi ha sector en Oliva, ni veí en Oliva que no s'hagi beneficiat d'aquest alliberament. Sector comercial, sector turístic, doncs abans era una odissea creuar la nostra ciutat i jo crec que tota la persona que estigui escoltant-nos entendrà lo difícil que era creuar la nostra ciutat. Ara només hi ha que veure-la. Menys trànsit que asseguren no ha fet caure les vendes del xicotet comerç. No hem perdut res, continua venint la mateixa clientela que venia abans. No suposa res. I quan s'acaba el nou accés sud de la ciutat es reduirà encara més un trànsit que ha marcat el dia a dia i les butxaques de milers de veïns durant dècades.